El gran treball realitzat a les darreres setmanes a les instal·lacions d'off-road de Paramotor Castellolí van permetre celebrar una de les darreres curses del Campionat de Catalunya de motocross a una pista totalment remodelada i que presentava el traçat gairebé definitiu que exhibirà a partir d'ara la nova pista d'aquest complex situat a la comarca de l'Anoia. El circuit d'una corda de 1.510 metres va satisfer tots els pilots, amb un disseny més atractiu i una terra de millors característiques. El president Àngel Viladoms ja va confirmar aquest cap de setmana que l'any vinent aquesta instal·lació acollirà 2 proves del català i una cita del Campionat d'Espanya de l'especialitat. José Luis Martínez va certificar a Castellolí el domini que ha anat exhibint al llarg de la temporada a la categoria MX1. El pilot del Motoclub Segre ja havia obtingut els millors resultats als entrenaments cronometrats i en la primera màniga va aconseguir un clar triomf sobre Cristian Oliva i Nil Arcarons. A la segona cursa es repetia la mateixa història, amb Martínez escapat i Cristian Oliva com a principal perseguidor. Els riscos que assumia el segon classificat per intentar pressionar el líder el van enviar fins i tot al terra, però no posaria en perill el segon lloc de cursa. Per darrere, Jaume Batriu s'enduria la tercera plaça, amb Arcarons quart, que va haver de realitzar un gran esforç per remuntar posicions després d'una discreta sortida. A la tercera màniga el protagonisme se'l van repartir 2 pilots molt prometedors, com Cristian Oliva i Nil Arcarons, que van mantenir una dura pugna pel triomf parcial, mentre José Luis Martínez, ja amb la feina feta, s'assegurava un tercer lloc que li donava la clau de la victòria final amb la que coronava el Campionat de Catalunya. Per darrere, Batriu i Robert Pulido també van mantenir una aferrissada lluita per la quarta posició i també acabarien en aquest ordre a la classificació final. Si la classe MX1 havia tingut un nom propi en José Luis Martínez, Sergio Castro, un altre pilot del Motoclub Segre, tampoc va donar massa alternatives als seus contrincants a la categoria MX Pro 125, constituïda aquesta temporada. Ja la primera màniga va obrir una petita escletxa al voltant dels 10 segons sobre el grup perseguidor que va mantenir fins al final. També el líder del campionat, Gerard García, va distanciar-se en la primera fase de la cursa per assegurar-se còmodament la segona plaça, mentre Anton Nogués sí va haver de treballar de valent per lligar el tercer lloc i mantenir a ratlla a Javier Amatriain. Tot i rodar-se a un ritme una mica més lent, la segona màniga també va estar capitalitzada per Sergio Castro, que fins i tot va obtenir un major avantatge sobre la línia d'arribada, amb més de 25 segons de marge per davant de Gerard García, de 9 segons, i que també va completar una actuació molt regular, sense error. Josep Córcoles li prenia en aquesta ocasió el tercer lloc a Javier Amatriain per menys d'un segon de diferència, tot i que el del Motoclub Sant Celoni s'emportaria finalment el darrer esglaó del podi. Després de Córcoles, Alberto Rodríguez, també del Motoclub Sant Celoni, completava les 5 primeres posicions de la prova. La categoria Levi viuria per motor una cita providencial pel desenllaç del campionat, amb manca de la darrera cursa que es disputarà a finals de mes a Amposta. Tot i haver-se endut el millor crono a les tandes cronometrades, el gironí Nil Pons patiria un greu contratemps a la primera màniga de cursa. Marc Hernández havia sortit disparat després de la sortida, mentre Pons, en el seu intent per reaccionar i acostar-se al líder, va cometre una errada i va caure, perdent totes les opcions de lluitar per la victòria. Tot i la dura caiguda, Nil Pons retornava a la cursa per salvar una meritòria 9a plaça. Hernández va obrir un forat molt considerable amb la resta de pilots. La segona posició se l'enduria Enric Francisco, que va lluitar per desempallegar-se del marcatge d'Àngel Perales, que li va estar disputant la segona plaça fins al darrer moment. Roger Oliver i Joel Miravall tancaven les 5 primeres places d'aquesta primera màniga. Malgrat algunes molèsties, Nil Pons es va refer a la segona màniga i va plantar molta cara a un Marc Hernández imponent que tornava a endur-se la victòria. El segon lloc era per al pilot del Gicon Motorsport, mentre Roger Oliver escalava fins al tercer lloc, amb poc més d'un segon de coixí sobre Arnau Sánchez, una plaça que el va costar el podi final de la prova. Enric Francisco, més despenjat en aquesta segona cursa en relació amb els pilots capdavanters, va acabar 5è, però en el global de la prova podria mantenir per 2 punts el segon lloc.
El 29 de novembre, les Terres de l'Ebre resoldran la lluita pel títol, aquest campionat de Catalunya de motocross, a les categories MX2, MX85, Alevins i la classe iniciació.